Ara ve la categoria de la millor intèrpret femenina protagonista. Les nominades a la següent categoria són una inspiració per tothom. La seva feina ressona més enllà de les parets del teatre, sobretot si són sopranos ligeres, oi? I cada nit es deixen la pell per explicar grans històries. Aquest any hem pogut veure interpretacions als nostres escenaris que passaran a la història. Les nominades a millor intèrpret femenina protagonista són Júlia Bonjoc per Pares normals, Àngels Bunyalons per L'alegria que passa, Cristina Llorente per Pretty Woman al musical i Judit Malet per Tres desitjos. I el Premi teatremusical.cat a millor intèrpret femenina protagonista és per Àngels Bunyalons! Érem joves. Ah, no, que això no és el premi, calla. El premi és això. Au, a parlar. A parlar, gràcies. Moltes gràcies. No faig una protagonista. No, és un treball coral. És un treball absolutament coral, però jo agraeixo que m'hagin col·locat aquí per donar-me aquest premi. Aquest ha estat el concepte des del primer moment. Ha estat un gran aprenentatge. Agraeixo moltíssim a Degoll aquesta proposta. Agraeixo molt a l'equip directiu, a l'Ariadna que em fes tornar a ballar, al Marc Rosic. Jo ja no comptava en fer una cosa d'aquestes característiques i si hagués sabut abans el que havia de fer segurament hauria dit esteu boixos. Però ha estat molt plaent, em dona molta alegria i sobretot, el Marc Rosic, l'Andreu Gallent, l'Ariadna, el David Pintor, que és la rateta escoada, però sobretot els meus companys, perquè hem estat una companyia transversal, perquè ja ho comencem a agrair els que som grans, jo la setmana que ve em toca, Rubén, a mi, i que n'he après molt de vosaltres i que espero seguir aprenent els pròxims 2 mesos. Estàs veient, Rosa, que l'estic ficant ja, que tornem 2 mesos. Seguir aprenent d'aquests companys, de la Mariona Castillo, la Júlia Genís, el Pau Oliver, David Pérez Bellona, que ja no hi serà, el Basem, que tampoc hi serà, i un altre, el Jordi Coll, no em vull deixar ningú que m'he saltat l'ordre, l'Eloi Gómez, i m'estic deixant companys. El Pol Guimarà, per favor, el Pol Guimarà, que m'ha ajudat tant a ballar. Res, que és meravellós aprendre els uns dels altres i que no s'acabi mai aprendre. Gràcies.